jo diria, molt sensible i molt artista. Ell tot ho feia amb l'engrescament de l'art i dels seus companys i per la seva ciutat. Això és algo que el va marcar moltíssim. I tenia un don que cultivava la gent. I al seu costat no s'estava mai perquè sí, sinó sempre tenia molta cosa que dir i amb poques paraules. Era un home molt discret, molt humil, i això doncs va fer que tothom l'admirés i tothom vanagloriés la seva persona. I amb les seves escultures sabeu aquest do de sensibilitat, de puresa. Estava entregat a nosaltres. Quan arribava a casa, doncs tot era per naltros, explicar els contes, i uns contes plens de fantasies i, a més, d'històries també compaginades, d'històries de Catalunya, molt verídiques, que també els incloïa afició a l'art i a la història, que també ens ha quedat bastant aquest tema. I sempre ens agafava de la mà i ens portava a puestos on ell anava, doncs com si fóssim adults, i a més es tractava així com adults. I això també fa que el teníem amb una importància que quan arribàvem als puestos o ara que recordes coses, doncs te'n dones que vas posar també més atenció perquè te la donava la importància corresponent. Sí, ell explica que ja de molt jovenet, quan anava a l'escola, ja va arrencar un full d'aquestos de propaganda del Domo, que estaven pels carrers, d'uns negrets. I això després va tenir unes conseqüències, que es van pensar que era amb una altra intenció, però ell va dir, no, és que són nens de la selva. I això es ja portava, perquè també recordem que els nostres nanos doncs, són el vano de la colònia, la corona de Catalunya Balear, però els nostres gegants, que eren els que ell coneixia de jove, doncs són, quan representen Àfrica, és Marroc. I si parlem d'un artista, doncs parlem de Fortuny, de Tapiró, de Galofre, els nostres pintors africanistes. I acabant amb Julio Antonio, que fa l'estudi de la raça. Això fa que el sentís jove, doncs Àfrica l'atreu més per la part del Marroc. Pot aconseguir anar per fer uns encàrrecs religiosos i llavors és quan hi ha aquesta col·lecció marroquina, que és convidat a Madrid per fer-la. Nosaltres amb aquesta etapa de Marroc ja he vist que allà amb ell i era engrescador, com anava als puestos, llocs molt dedicats exclusivament al món àrab. Però ell, com que era tan entusiasme i era molt, molt educat, doncs tenia moltes amistats molt influents que el consideraven com a artista i com a persona. Això li va passar sempre, a la Guinea va passar el mateix. I tenia les portes obertes de tot arreu, perquè ell tot ho mirava amb ulls d'art i ell no tenia malícia de res i així ho transmetia. Llavors aquestes vivències doncs ja el van portar a guanyar més premis i és la porta d'Àfrica. Perquè ell no va a Àfrica perquè li agrada o perquè això, sinó perquè té un bagatge de molta obra d'abans. Ell ja està reconegut nacionalment com un gran escultor, que és per lo que guanya l'anar a l'Àfrica. Ell va trobar la puresa de l'ànima dels natius. Això és algo que l'omplia completament. No tenien doble fons ni tenien la vida tal com era, a més amb el respecte als gent gran, a la gent gran que és molt important a l'africà, i als nens, i a la família, i totes unes normes que no han variat gens amb les tribus, i és aquest respecte, aquesta admiració per l'africà. Es transmeteix completament perquè totes les escultures tenen aquest esperit. És més, hi ha molts guineans que diuen que Àfrica només representa gener i que qualsevol escultura d'ell val perquè tot és pur, és realment l'ànima africana. A mi em queda un orgull que es traspassa, no? La prova és que quan parles, de seguida se t'il·lumina la cara, se t'il·lumina el pensament, l'enyores molt. Per nosaltres va ser molt dur, i per ell més.
la separació de la família va ser el sacrifici més gran de casa meva. L'obra d'art és la que queda i nosaltres, doncs, hem contribuït amb ella. La mare és el que el va més entusiasmar, el que el va apoyar, que gràcies a això ell va poder seguir. Vaig ajudar la mare a posar tots els papers en ordre, que ja havien començat amb dues capses, però ara això ja és, ja no es poden comptar, perquè són més de 2.000 obres i vaig ajudar així a la mare. Això era molt engrescador, perquè això és agafaves un paper, un programa, una fotografia, i encara que se sabia molt bé, però no totes. Llavors a vegades trobaves la peça que et faltava i va fer que primer jo pensava que, bueno, doncs que el que sabíem, no?, que era molt bo, que tal. Però recollint els papers t'adones que de més de bo li va costar molt i va ser molt reconegut, però per molt d'esforç i demostrant sempre amb la seva obra, no es va posar mai en res que no fos art. I això és palpable, i això és el que a mi em fa estar molt satisfeta. En relació amb la ciutat, primer són encàrrecs, però parlant de tema religiós, és l'obra que coneixes, perquè si has de dir doncs, una obra de Modé Gené, doncs has de referir-se amb ella, perquè és la que està a les esglésies i la que surt amb professors de Setmana Santa. Però hi ha molta obra de col·lecció, molts puestos particulars, ara aquí mateix hi ha bastants puestos que recordo que hi ha obra d'ell, i també obra monumental, com la que estem ara aquí veient, amb la Matrona de l'Equitat, que és l'última que fa de les tres que tenim, perquè n'hi ha dues a Barcelona, en la Passeig de Gràcia, que està al costat de la Pedrera, que es veu molt bé els dos reusencs junts a Barcelona, i l'altra va via Laietana, i també hi ha més obra aquí. Hi ha el monument al Doctor Domènec, el Res Deportiu, hi ha l'escut a la ciutat, en fi, hi ha molta cosa, sí. I a més també hi ha plaques que recorden amb ell. Quan a l'any de la seva mort se li fa el gran homenatge a la ciutat, que es fa el llibre i es fa la gran conferència a l'Ajuntament d'Arrel, als pocs mesos, o sigui l'any següent, el 85, se concedeix el carrer Modé Gené. I la mare sempre li deia al senyor alcalde, és que Modé Gené no saben que és l'escultor. I deia, com que no? Tothom sap qui és Modé Gené. Però amb el temps s'hi imposà la placa del carrer de l'escultor Modé Gené, perquè en realitat en passen els anys i clar, no és tan visible, i hi ha un altre ambient d'artístic, i bueno, també vam preguntar qui era, amb algú, i en fi. Ell estimava l'Àfrica i inclús era un africà més, però va manifestar que volia ser enterrat sense honors, com un guineà més. I això es va mantindre, es va respectar, de tal manera que es van donar moltes disculpes al govern, que no se li havia fet l'homenatge que es mereixia. Estaven molt disgustats perquè ells ho haguessin volgut fer el que hagués correspongut. Però deies que era la seva manifestació, que volia ser enterrat com un guineà més. No obstant, els guineans són enterrats a les cases, al costat de les cases, als jardins. Ell, en el seu cas, no, com que era un blanc espanyol, en aquest cas doncs, va estar enterrat al cementiri dels blancs. Està a terra, perquè allí és així, però al costat d'una palmera molt alta, plena selva, perquè clar, la vegetació és exuberant, i només posa M. Gené, no posa data, ni posa res. Per què? Ja tothom ho sap, no? Però la tomba també passa el mateix, està M. Gené, i està per ordre de sa excel·lència també vigilada de que estigui neta, de que estigui bé. I nosaltres el vam anar a veure, vam portar terra de Reus, i allí està. I per nosaltres també és una satisfacció, perquè està on ell volia. Ho comparteix, no? Són les seves dues pàtries. Ell hagués sigut molt feliç de poder disfrutar més de nosaltres, però no va poder ser així, doncs per almenys tenim les obres, que és com si estigués ell. Ell continua estant amb nosaltres. Ell sempre ho va dir, la meva obra queda. Així és que la història també ens dirà la veritat d'aquesta lluita artística i d'aquest reusenc que
va ser molt universal, perquè la seva obra està a Amèrica, està a Europa bastant, i en fi, estem molt orgullosos i suposo que Reus també ho ha d'estar.